Baix el lema, alça una mà contra la violència de gènere, el Departament de Salut de la Ribera ha presentat una exposició fotogràfica que lluita contra esta brutal xacra social. Composta per 12 fotografies i protagonitzada pels seus propis professionals, busca conscienciar tant a la societat com als propis treballadors sanitaris. En realidad es un trabajo de todo el personal sanitario, debe estar implicado dentro de un programa de lo que se denomina prevención de violencia de género, y en la Comunidad Valenciana está muy, muy, muy instaurado, y lo que queremos es que no celebrar un mes de cribado, como sea el mes de febrero, sino que lo tengamos instaurado en nuestra mente y que sea nuestro trabajo diario de todos los días. En este sentit, durant la presentació de l'exposició s'han oferit dades dels casos de violència de gènere detectats en la comarca en 2017. I és que el Departament de Salut de Ribera Salut realitza un diagnòstic exhaustiu en les seues consultes. Sobretot és una prevenció. Tu ja d'entrar preguntes, si t'eix que no, cada 3 anys tornes a fer la pregunta, si n'hi ha un dubte de que pot haver o no, ja com tu en la història clínica de l'usuari, tu poses que n'hi ha un dubte, cada X temps vas preguntant si pot haver maltracte. Una campanya més que forma part de les accions que els professionals de la Ribera duen a terme per a fer front a aquest tipus de violència.